amb el mateix sentit del que venia. En aquest cas venia així. Hauries d'haver girat cap allà, hauries d'anar cap allà, perquè si anaves. Com és? Au passa yogi, variant. Au passa yogi! Here! Here! On now? Here! Here! Kame! Kame! Hatai. Here! Kame! Kame! Hatai! Hatai. Here! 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 Ja. Això no trava. Here! Així no ho fallo, fico. I si em poso el cap aquí dalt, faig el home, ja. Espera. Here! Allarga el teu bastó, Allarga el bastó! Allarga el teu bastó! Allarga el teu bastó! Allarga el bastó! No vol Quinton! Ai! Ja. Era a la dreta. Allarga el bastó! Això ja... No vol Quinton! Kamehameha! Hatai. Hatai! Ràpid, però... Tia! Espera, que ho vaig molt lenta. Tiempo. El següent és intensitat, el següent ha enviat. Hatai! Tenim un avaluador d'intensitat de Kamehameha, perquè... Kamehameha! Hatai! No! Kamehameha! Hatai! Sí! Sí, molt bé. Arigato. Un moment, com era aquell d'així? Així. Ayuken. Ayuken. I què significava? No me'n recordo. Canvi de sentit I votes un. i votes un. Ayuken. Ah, por favor! M'has despistat. Au, vols seguir? Kia! Aquest cosa Però mirava a mi. és el Vigo. No, però s'ha d'un. On va? Deu pas... Ah, no, espera. A veure, la veritat és que volia arribar aquí. L'altre únic, tot a la dreta, més el quart També que dic fa que és. gust. Vale. És la punteta. De fet, la punteta. Aquests llocs que facin així i així saben... Ai, Dios, me fiques la planta de Dalt és un rato, Au, vols seguir? Hatai, ai, gia. Joder, tio, que jo he parat molt tard. A veure... No gaire, Au passa yogi. Hatai. No, és Kia! Joder! Portem més seguides dient Hatai. S'ho veu canviar per Kia! Hòstia, venga, vaya, otra vez. Au, posa yogi. Sí, al passa yogi. Kia! Here.